Benvingut, mossèn Ricard Cabré. Aquest estiu sé que hi ha hagut una reunió de justícia i pau europea. Com que durant l'estiu no matíem aquest programa, seria interessant saber a quines conclusions van arribar. Justícia i pau europea, aquest any, centrarà el seu objectiu en l'economia financera. L'economia financera ha d'estar al servei de l'economia real i productiva, fonament de la dignitat i el benestar de la persona i de la societat. La doctrina social de l'Església no para de dir que el bé comú és la finalitat de l'economia. Una economia que, en lloc d'afavorir de el desenvolupament de la societat, concentra diners en poques mans, és evidentment una mala economia i està reclamant a veus un canvi social que propici una nova distribució de la riquesa. Una economia financera com l'actual, sense control ni ètica, facilita l'enriquiment desproporcionat i injustificat d'uns quants, a part de tots els abusos, estafes, fugides de capitals, evasió fiscal i corrupció a dojo, com sentim a dir amb molta freqüència i permet la finançació d'activitats il·lícites i socialment perjudicials com la producció i el comerç d'armes, o activitats antiecològiques. El culpable de tot això és un liberalisme descarat que prescindeix de tota regla o reglamentació fonamentat, en una ideologia individualista i unitària i utilitària que ha propiciat l'acaparament de béns a gran escala i mm, grans desequilibris internacionals. Quines conseqüències té per a la societat a aquesta situació? El més trist és que els pecats del sistema financer han descarregat sobre les espatlles dels més pobres i indefensos, que no en tenen cap culpa, els governs han destinat enormes quantitats de diner per tapar els forats generats per ells, establint polítiques d'austeritat que han obstaculitzat terriblement el progrés i el benestar de multitud de països. Tota l'activitat econòmica es veu frenada per aquesta anomalia financera. Cal que s'estableixi a nivell internacional una regulació del sistema financer. És imprescindible que redactin lleis que regulin les transaccions, evitin el frau, castiguin degudament la corrupció i evitin els paradisos fiscals d'acord amb el que ja han proposat determinats governs europeus. Proposen, diu Justícia i Pau, l'adopció d'un codi de conducta ètica que exigeixi justícia i transparència a totes les institucions financeres, el respecte als drets humans i la contribució fiscal i la justa distribució dels beneficis demanem un control molt més estricte sobre l'economia especulativa, sancionar inversions socialment perjudicials i demanar molta més transparència en els moviments econòmics de l'ordre que siguin. Sabem que els especuladors són persones i per tant els demanem un major sentit de responsabilitat sobre el funcionament de tota l'economia, que ha d'estar sempre al servei de la productivitat i del treball i de retop del benestar i la dignitat de totes les persones. Cal fomentar, tant per part dels estats com dels finan dels financers, iniciatives ètiques que prioritzin projectes generadors de progrés i de treball. Cal pensar en un sistema més igualitari entre els diferents països i promotor d'una veritable pau entre tots els pobles. Demanem que s'instauri de nou la Comissió de Drets Humans de les Nacions Unides, i que aquesta elabori un codi de funcionament de les empreses al servei de tota la comunitat humana, amb la complicitat dels governs corresponents. No volem pensar pas que hi hagi necessàriament mala voluntat per part dels qui governen, però sí una connivencia indeguda i injusta amb el sistema financer. Amics, fins un altre dia, si deu plau, moltes gràcies per la vostra atenció.